Tiets, cosins, ja tornem a ser aquí. Dimarts 28 d'octubre, a punt de celebrar la castanyada. Què passa? Que vosaltres no celebreu la castanyada, que vosaltres celebreu el Halloween. Doncs molt bé, vosaltres us ho perdeu, perquè la castanyada és una gran festa. Precisament per això, i des d'aquest modest programa, hem llançat una campanya perquè la gent es llenci massivament a celebrar la castanyada. Anem a veure-ho. Frío, tengo frío, frío, mucho frío. Sí, no hem sigut gaire originals. Aquest anunci segurament us en recordava un altre. Bueno, si el voleu veure, és aquest. Miedo, tengo miedo, miedo, mucho miedo. Efectivament, el dissabte que ve arriben els Mossos. Ai, esperem que no siguin ells els que reparteixin les castanyes. Esperem. I parlant de la castanyada i de tradicions, una altra tradició que no es pot perdre és la de la central nuclear de Vandellòs, que s'ha tornat a aturar. Sí, amics, fidels a la seva tradició, aquesta central nuclear va patir una aturada la setmana passada. Aquesta experta química ens explica què va passar. Se me he equivocado de producto y he echado ácido clorhídrico encima de sulfato de cloro. No, sulfato no sé lo que era. Y lo he echado, ¿sabes? Y ha hecho una reacción que flipas. Ha empezado a salir gas amarillo por ahí y ha afectado a la gente, ¿sabes? Ha afectado porque la gente ha tenido que salir de sus casas y hay gente que tenía que ir a trabajar que no ha podido coger el coche. Que vamos, que la ha liado parda, ¿sabes? Doncs l'ha liat parda i efectivament això és el que va passar. Va engegar la central, va durar 14 hores engegada i es va tornar a aturar. Tot un rècord de temps. I parlant de temps, no sé si heu vist aquesta campanya que està promovent l'Ajuntament, que es diu el Banc de Temps. Concretament, pels que no ho sapigueu, el Banc de Temps és una experiència innovadora que consisteix en que la gent ofereix serveis a altra gent a canvi de temps en lloc de diners. És a dir, la moneda d'intercanvi és el temps. Que jo el que em pregunto és si això és tan innovador com diuen. Perquè aquí a la Mollol ja fa temps que ho estem fent un servei a Cambrils a canvi de temps, concretament el temps que passem aquí amb els nostres amics. Que cabró! I parlant de temps, una altra persona que ha viscut molt de temps és Maria Riquelme, que la vam conèixer la setmana passada, perquè celebrava els seus 100 anys. Ens va explicar quin és el secret per arribar a aquesta edat. Anem a veure-ho. Estoy contentísima. Hacer bien a todo el mundo, quedarte sin comer para darla y ya está. Y trabajando poco. ¿Trabajarlo poco? Sí, verdad. He trabajado poco en cosas de ganchillo. Des d'aquí felicitem a la Maria i ens sumem a la seva causa de treballar poco. Què? Bueno, jo és que estic una mica gos. Imagineu si estic gos, que aquesta setmana ni he sortit al carrer a preguntar allò de per què fas això, perquè m'agrada sortir a la tele ni res. Directament li he preguntat a un gos, que resulta que anava a caçar, i jo li he dit, per què vas a caçar? I això m'ha dit el gos. M'agrada sortir a la tele. Aquí currant-nos, vinga, aquí uns efectes especials tremendos.